Hola, bon dia. Mira, aprofito que és diumenge i que ja és final de curs doncs per enregistrar això. Mireu, jo, la meva feina és anar pels instituts eh, fent xerrades i tallers sobre criptografia, missatges secrets, eh, eh, té molt a veure amb matemàtiques. Bueno, jo visito cinc centres cada setmana, val? això són uns 20, 20 i escaig centres cada mes. És a dir, que faig uns dos, veig uns 2.000 alumnes cada mes, 2.000, això vol dir que com faig 7 mesos més o menys de feina forta, faig uns 14-15.000, posem uns 15.000 alumnes, veig uns 15.000 alumnes cada curs, 15.000, són bastants alumnes, mal i vas veient coses, vas veient coses, com per exemple, que cada alumne té el seu trelarà, no? cadascú és diferent i tenen en formes cadascú de pensar eh, diferents, però al final jo els agruparia en dos, eh? dos grups, eh? Dos grups, uns que són els que els hi va bé i uns altres els que els hi va malament. Val? Llavors, els que els hi va bé, doncs, habitualment, són, eh, estan tallats pel mateix patró. Són gent que els estudis els hi van bé perquè eh, tenen una manera de pensar que allò que els hi expliquen a l'escola, a l'institut, en aquest cas, doncs els hi, els hi funciona. Vale? El software que els estem intentant col·locar en els alumnes, que a tots els alumnes els, els intentem col·locar el mateix software, no? doncs a l'ordinador aquell els hi va bé i escolta i els hi quadra aquell software i els tios tiren endavant. Però és que resulta que després hi ha un tant per cent bastant gran també d'alumnes que no els hi funciona. I, I no són pas tontos, sinó que aquell software que els estem col·locant en aquell ordinador no xuta, allò no va. Val? Uh, perquè tenen un ordinador que pensa diferent. Com pensa aquest altre ordinador? Doncs mira, uh, aquí hauríem de dir que, uh, arribem a un punt aquell, no? Hauríem de dir que la manera de pensar de les persones, o mm, tenim el cervell, bueno, tenim el cervell dividit en dos hemisferis. L'hemisferi esquerre és el que uh, té més a veure amb la lògica, amb, amb els coneixements, etc. no? I l'hemisferi dret és el que té més a veure amb la imaginació, la creativitat, etc. No? La intuïció, tot aquest tipus no? de pensament. Doncs resulta que els alumnes que tenen eh, una manera de pensar més, eh, no? de, això, aquest tipus hemisferi, hemisferi esquerre, no? de, de, del coneixement, de, de la lògica, eh? tot això, doncs a l'escola els hi va bé. Però els que són més imaginatius, més creatius, eh, tindria, tindria a veure amb, amb la gent doncs, eh, més artista, no? els, aquestes, els bohemis, no? tota aquesta gent que té que formar pensar, resulta que, ostres, a l'escola ja els detectes, eh? però a l'institut molt sovint s'estrellen, no sempre, però molt sovint s'estrellen, no els hi va bé, suspenen, algú repeteix curs per desàcia, i se senten home, una mica frustrats que veuen que estan en un lloc, que els, els altres tiren i ells no se senten tontos però veuen que no tiren. Llavors, jo això ho dic per experiència, perquè jo vaig repetir el que abans es deia octavo DGB, octavo DGB, vaig repetir, no?, el segon de l'ESO d'ara, vaig repetir primer de BUP i vaig repetir segon de BUP. I quan vaig fer segon de BUP per segona vegada, també vaig suspendre. I jo no em considerava tonto, però veia que els altres se'n sortien i jo no. Clar, després vaig anar a estudiar en un lloc que es diu l'Escola Massana, vale? un centre d'arts i oficis, on el que es prioritzava era la imaginació, la creativitat, em parlaven d'aquestes coses. Clar, vaig fer els cinc anys de l'escola Massana, vaig treure un notable, un notable alt. Per què? Perquè aquells em parlaven un llenguatge que jo en tenia. Llavors, és trist veure no? uh, que, ostres, que els instituts, a l'escola dels instituts, doncs l'únic itinerari que et proposen, o que els hi proposem, m'hi sento inclòs també, és aquest més que té a veure amb el coneixement, no? T'ensenyen unes coses i al final del trimestre o, et posen un examen i has d'haver pres aquelles coses per aprovar aquell examen. Vale? Llavors, eh, tot té a veure amb els coneixements, solucionar problemes amb coneixements. Doncs hi ha gent que això no li funciona. I, ostres, jo no sé això com es podria adreçar una miqueta. Sí, ara, mira, ara millor que abans, perquè abans eh, als instituts, quan feies el, el batxillerat, doncs eh, et proposaven o ciències o letres. Ara sí que hi ha altres tipus de batxillerat, d'arts escèniques, d'arts no sé què, oh, vale. però tot i així no n'hi no, no ha prou. Està demostrat que no n'hi ha prou perquè ens trobem molts eh, trastorns eh, als alumnes, eh, dèficits d'atenció, depressions, no sé què, molta criatura, perquè aquells software que els estem intentant col·locar no quadra amb aquell, amb aquell ordinador. I és que, ojo, que potser els estem col·locant un software que en aquell ordinador, a part de que no el xuta, és que te'l pots carregar, aquell ordinador. Val? Mm. Llavors, mm, s'ha d'anar molt de compte. La solució, ostres, doncs no ho sé quina hauria de ser, però perquè un itinerari per cada persona, això està clar que no. Però si poguéssim dividir, jo potser a l'escola no, però en els instituts, de bon començament, els alumnes doncs que, tenen, no, que prioritzen aquest hemisferi esquerre, que són més de coneixement, que els estudis els hi funcionen, tal i com estan muntat ara, els poguéssim separar per una banda, i els que són més creatius, més imaginatius, que això a l'escola ja et dic que això es detecta. Eh? Llavors, eh, si els poguéssim col·locar, adreçar cap a aquesta altra via no, més imaginativa, de, de, coses més artístiques, de plàstica, dibuix, eh, música, eh, digue-li com vulguis. Vale? Doncs, millor ho arreglaríem, o enfocant les assignatures des d'aquesta travessant més creativa. Jo em sembla que ens en salvaríem moltíssims. Però vaja, la cosa és aquesta, eh? més que res que veig tants alumnes, i al final els agrupes en dos, els que els hi va bé i els, i els que els hi va malament. I intentes analitzar no? perquè els hi va malament, i, i veig que la coseta va per aquí.